serveis que han mostrat, però de moment és el que tenim, estem començant i estem molt engrescats perquè veiem moltes possibilitats pel que fa a l'ensenyament, però també pel que fa a altres qüestions culturals. Només per acabar, que ja ens hem plantejat les possibles alternatives a NIC, perquè clar, nosaltres no rebem cap subvenció de cap institució i de moment hem finançat el manteniment de la xarxa per un any els administradors i la idea seria aprofitar les xarxes que n'hi ha fora, com Facebook i Twitter, i potser ara és un moment ideal per plantejar-nos què volem, no? Què volem en la nostra xarxa i en funció del que volem triar la xarxa més adient. N'hi ha serveis allotjats en tercers, però pot passar que algun dia es faran de pagament, com ha passat amb NIC. Així teníem una miqueta de cada servei que passarem ràpidament. Però després les altres alternatives, que és la que estem mirant més seriosament, és de fer un servidor propi, de pagar-lo, que és relativament barat, i allotjar allà Wordpress o una altra aplicació, o fins i tot Moodle, aprofitar Moodle com teniu vosaltres amb els diferents portals. El que passa és que això costa molt i necessitaríem més mans que treballar-hi. Però la idea és aprofitar sobretot les xarxes que ja funcionen per si mateixes, com Facebook i Twitter o 20, perquè les xarxes no són altra cosa que eines que l'usuari s'apropia per utilitzar-les com vol. I aleshores això sí que ara amb els grups privats de Facebook doncs ens ho plantegem. Ja en són molts, per a nosaltres en són molts, perquè unir-nos professors diferents en 357 virtualment i volem comptar-hi amb vosaltres, si vosaltres voleu, esteu convidats, com nosaltres també estem convidats a Espurna. Doncs això, que moltes gràcies i...